Hola, soc l'Alexandra i l'Arnau. i ara us explicarem un mètode de resta que hem ficat de nou, descomposició a parts iguals. Primer de tot, aquí tenim un 342. Doncs tenim que fer, mira, 200 més 10, més 100. Per què? Perquè 200 i 200 es poden restar fàcilment i el 100 que queda del 300. Més 40 més 1, perquè així es pot restar millor amb el 1, més 1. I anem aquí 200 més 40, perquè es pugui restar millor, més 20, que faria 60, més 1. 200 més 200 fan 100. 100 menys 40 fan 60. 40 menys 20 fan 20. I 1 menys 1 fan 0, Més aquell 1. més l'1, 1. I llavors ho sumem tot i són 60 més 20 són 80, més 1, 81.